Els autobusos que realitzen el transport interurbà incorporaran càmeres de videovigilància a partir de gener de 2019 per evitar-hi agressions i qualsevol tipus de violència. És una de les principals mesures que recullen a l'acord entre el Consorci de Transport, Serveis Ferroviaris i l'IBEDON amb el foment de l'igualtat i contra el maltractament. El sistema de control també es preveu que es vagi implantant de manera progressiva els trens. En definitiva, se tracta d'aprofitar recursos que ja per part des de la conselleria se tenien previstos en aquest cas en les noves concessions que han de venir amb els plecs que en aquests moments s'estan tirant endavant i que tot això entrarà en vigor a partir de gener de l'any 2019. A través d'aquest acord també les víctimes de violència masclista poden accedir a un 50% de descompte en el transport interurbà. Per beneficiar-se s'ha de sol·licitar la targeta pertinent i es consulta a l'Institut de la Dona la base de dades que confirmarà que sigui víctima de violència de gènere. A més, es contemplen altres mesures com la millora de l'enllumenat de les estacions i les aturades i la cessió d'espais publicitaris per difondre vídeos de conscienciació contra la violència de gènere.